Hola perros dolces, què tal, com esteu? Jo sóc Fran Surimi i vos dono la benvinguda un dia més, així, al meu canal de YouTube. I abans de començar a parlar del tema que tractarem avui en el vídeo, vull agrair a totes aquelles persones que vos haveu subscrit recentment al canal. Enhorabona, ja sou perres dolces oficials, ara sí que sí. I si tu és la primera vegada que veus aquesta cara per YouTube o veus els meus vídeos però encara no estàs subscrit, no sé a què estàs esperant, vinga va, apreta-li ja al botonet i subscriu al canal, que no costa res i a mi em fas molt feliç. Com ja moltes de vosaltres sabreu, el passat 28 de juny es van complir 50 anys de la primera marxa que va servir per reivindicar els drets de les persones LGBTIQ+. Aquesta marxa va tindre lloc al barri de Stonewall, en Nova York, i és la que ha originat el que actualment coneguem com Dia de l'Orgull LGBTIQ+. Que no Dia de l'Orgull Gai, Però què volen dir aquestes segles? Encara existeixen molts dubtes i la veritat que hi ha prou de desconeixement, però ja no sols per persones de fora del col·lectiu, sinó persones que estan dintre del col·lectiu encara no tenen massa clar què vol dir tot això de LGBTIQ+, i es queden encara en el terme de Dia de l'Orgull Gai o es pensen que tan sols existeixen els gais. Però no, si tu també tens dubtes sobre què volen dir totes aquestes segles i quins col·lectius abarca, jo et convido a que et quedes així amb mi perquè avui descobrirem el diccionari LGBTIQ+ per excel·lència. Començarem amb la primera de totes, la L. La L és la que fa referència a les lesbianes i són les dones que s'han atragudes per altres dones. La segona lletra, la G, és la que fa referència als gais i en aquest cas són els homes que es senten atraguts per altres homes. Fins així tot fàcil, veritat? Pensareu que la B és també de les faciletes, del nivell 1, no?, d'aquest diccionari. Però en la B, fills meus i filles meues, encara existeixen molts prejudicis i molts tòpics. La lletra B forma la paraula bisexuals i són les persones que es senten atraguts tant per homes com per dones, indistintament. No vol dir que per sentir-te atret per els dos sexes és que sigues més promiscu o la teva vida sexual siga més activa. No, no té res a veure. La teva preferència sexual no va afectar a la teva activitat sexual. Ho entenem o no? I vols dir que les persones bisexuals es poden sentir atragudes tant per persones cisgènere com per persones trans. Amb la lletra T la cosa sembla que es complica una miqueta massa, sembla que la gent encara no sap ben bé diferenciar entre els tres tipus de T's que existeixen. En primer lloc tenim la T que fa referència a les persones travestis i les dos altres T's que fan referència a les persones transgènere i transexuals. Anem a explicar què volen dir cadascuna d'elles i en què es diferencien. Perquè una persona trans no és el mateix que una persona travesti. Hi ha que saber diferenciar ben bé això també. En primer lloc farem referència, per exemple, a les persones travestis. Aquestes persones són les persones que puntualment, i recalquem puntualment, es vesteixen en la roba que la societat assigna al sexe oposat. Una persona travesti és una persona que no es sent identificada a temps complet, diguem-ho així, per el sexe o per el gènere del qual es vesteix. El travestisme no té res a veure ni en una identitat de gènere ni en una sexualitat. I, òbviament, existeixen persones heterosexuals que els agrada el travestisme. De fet, vos deixaré un enllaç a un documental que va fer la revista Vice sobre tot aquest tema. Ara anem a les altres dos T's. Les T's que fan referència a les persones transgènere i transexuals. Ambdues persones són persones que no es senten identificades amb el seu sexe biològic. I abans d'explicar-vos la diferència entre transexual i transgènere, vos vull dir que hi ha persones, i això és una que devem de saber i respectar, que no els agrada que se les denomine com a home o dona trans, ja que al cap i a la fi són homes i són dones. L'única i exclusiva diferència que hi ha entre les persones transgènere i les persones transexuals és que les persones transgènere no s'han somet mai a cap tipus de cirurgia per modificar els seus genitals, mentre que les persones transexuals sí que es someteixen a cirurgia per canviar aquests genitals. Jo sóc dels que pensa que un genital, òbviament, no va marcar un gènere, al igual que el gènere tampoc marca la sexualitat. És a dir, també és que hi ha un pensament ahí molt recurrent, que si un home trans o una dona trans
es sent atret per altres homes o dones. Òbviament són homes i dones, i serà un home trans gay o una dona trans lesbiana. O sigui, això existeix, òbviament, perquè el gènere no marca la sexualitat. Ara anem a la lletra I. La lletra I fa referència a les persones intersexuals. Aquestes persones són les que han nascut amb una combinació biològica masculina o femenina, com poden ser cromosomes o genitals. Ara anem a la Q. La Q fa referència a les persones queer. Aquesta paraula, la paraula queer, antigament feia referència o s'aplicava a totes les persones que perteneixien al col·lectiu LGBTIQ+, ja que la paraula queer en anglès vol dir raro. En l'actualitat, aquesta paraula, no sé per què, fa referència a totes aquelles persones que no es senten identificades ni en el gènere masculí ni en el gènere femení. Així que entenem que aquestes persones estan en contra del gènere i a favor de l'abolició del gènere. Jo també pense que aquesta abolició ens portaria a una igualtat real que no diferenciaria ni homes ni dones. Pense realment que el moviment queer és el futur. I per últim vos explicaré per què incluïsc el símbol del plus dintre de les sigles LGBTIQ. Personalment pense que no es deven limitar tan sols amb aquestes 6 sigles, ja que hi ha un abanic molt ampli de persones que també són jutjades i rebutjades per part de la societat heteronormativa. Doncs bé, perles, i fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat. Si ha sigut així, compartiu-ho per totes les vostres xarxes socials i vos anima que investigueu més i a que conegueu molt més casos i molt més termes que existeixen. Perquè això tan sols és una base molt bàsica. I ja està, perles, que ens veiem molt aviat així en el pròxim vídeo. I res, vos mane, com sempre, una abraçada infinita per a tots. Adeu!